Anem a començar. No se sentirà tan bé com altres vegades, em sembla, però espero que sí. Estem a la vora de la Pasqua. Estem a la vora de la Pasqua, veus? S'hauria d'haver provat abans. Estem a la vora de la Pasqua i el tema que puguem parlar avui és el tema adequat de la resurrecció. Si la resurrecció és un fet cert, en diríem històric, o si és una narració piadosa per explicar alguna altra cosa. Començarem precisament pel revés, és a dir, per veure les dificultats que alguns posen al fet de la resurrecció. I aquestes dificultats són els relats mateixos de la narració de la resurrecció. I el primer que hem de dir, si comparem els relats que tenim, fonamentalment els relats són 5, els 4 evangelis més els actes dels apòstols, fonamentalment 5 relats. I és evident una cosa, que en els relats dels evangelis hi ha desacords a l'hora d'explicar la resurrecció. Aquests desacords, us en posaré uns quants exemples. Tots 4 evangelistes parlen que la notícia de la resurrecció ve donada pels àngels. Però hi ha 2 evangelistes que diuen que la notícia de la resurrecció ve donada per un sol àngel. Altres diuen que 2. Hi ha un evangelista que diu que la notícia la van rebre 2 dones i hi ha encara un altre evangelista, o els Actes dels Apòstols, que eren 3 les dones que van rebre l'anunci. De manera que ja no queda clar qui són els primers que van rebre l'anunci de la resurrecció. No podem posar-nos d'acord, tampoc, amb la cronologia, perquè en els 2 evangelis apareixen que la primera que va tenir experiència de la resurrecció fou Maria Magdalena. En altres evangelis es diuen que va ser un grup de dones, no una, sinó un grup de dones. I en un altre lloc, finalment, diu que va ser Sant Pere. No estem d'acord en veure aquesta notícia qui la va donar, no estan d'acord en veure en la cronologia i tampoc s'està d'acord en el lloc de les aparicions. En un evangeli es diu que Jesús s'apareix a Galilea. Altres diu que apareix a Jerusalem i finalment a Emaús. Què pot dir un historiador davant d'aquests relats que no estan d'acord? Doncs la primera cosa que diria un historiador és que es tracta d'una fabulació arreglada i que negaria, per tant, la historicitat de la resurrecció, perquè hi ha contradiccions. Què es pot dir? Doncs es pot dir que precisament aquests desacords són els que serveixen per aclarir el tema de la resurrecció. Anem a demostrar-ho. Primer de tot, els desacords són desacords de circumstàncies, és a dir, circumstancials. I malgrat que els desacords siguin per coses que no tenen una importància de primer ordre ni de segon ordre, el que hi ha per sota de totes o comunament a totes les narracions és que hi ha un fet real i concret, en el qual coincideixen totes les fonts. I aquest fet real i concret és que Jesús ha ressuscitat. Afegim nosaltres que el tema de la resurrecció dels morts
és un tema inimaginable en el món grec. Des d'Homer fins a l'època hel·lenística no es pot imaginar un grec de cultura en la resurrecció. Tampoc els jueus podien imaginar-se el tema de la resurrecció d'un cos després de la mort. No podien, per tant, fabular els apòstols i els testimonis de la resurrecció sobre un fet que per ells era inimaginable. Com que era inimaginable, és quasi bé impossible poder pensar que s'hagin inventat aquest fet que no estaria ni en el seu cap, ni no solament un, sinó totes les fonts que efectivament afirmen la resurrecció. Diguem el que diu els quatre evangelis i els actes dels apòstols, què diuen sobre la resurrecció. Fixem-nos en cada paraula. Diuen, nosaltres, diu l'apòstol Sant Pau, nosaltres som testimonis. Sant Pere, nosaltres som testimonis que vam menjar i beure amb Jesús després de la resurrecció d'entre els morts. I ens ordenà de predicar al poble i ens ordenà de donar testimoni que Déu ha constituït Jesús jutge de vius i de morts. Aquest és el nucli de tot. Els que prediquen són testimonis. No solament testimonis d'ulls de veure, sinó són testimonis que van menjar i beure amb el ressuscitat després de la seva mort. I del producte d'aquestes aparicions que varen experimentar tanta gent, ja ho veurem, el producte és que tots aquells que han fet experiència de la resurrecció han de predicar i donar testimoni que Déu ha constituït Jesucrist jutge de vius i de morts. El missatge de la salvació comporta un judici i comporta també una esperança. El judici dels vius i dels morts i l'esperança de la pròpia resurrecció. Hem vist una primera prova, veiem una segona prova de la veracitat dels relats de resurrecció. I hem de recordar el que vam dir el primer dia. El primer dia ja vam fer referència que els evangelis no són cròniques, com una crònica periodística d'avui dia. En canvi, els evangelis sí que són ensenyaments catequètics de les primeres comunitats cristianes. Sí, ensenyaments catequètics, però a partir de dades que realment s'esdevingueren, o sigui, dades històriques. I moltes vegades aquells que recullen aquestes dades no solament recullen les dades perquè ho han sentit explicar, sinó que moltes vegades els que recullen les dades són testimonis ells mateixos del que han vist. No som tan importants, per als primers cristians, no eren tan importants la manera de dir les coses com el fons, perquè ells ja sabien que el que s'estava narrant no era una crònica, sinó una manera d'expressar no tant el fet que passava com la veritat que hi havia
a sota del fet. Per tant, és tot el contrari de la nostra mentalitat, que la nostra mentalitat, la manera, és a dir, el fet, tal com va passar, és el que demostra la realitat que hi ha sota. Amb una mentalitat d'aquell moment, que és la que ens ha arribat a nosaltres, el que compta no és el fet de com va passar, sinó el que hi ha sota. Això és el que ens passa aquí. Hi havia un senyor que vosaltres el deureu conèixer, molts el deurien conèixer, i com que no és res dolent, era un senyor d'aquí, i deia, cada any, la nit de Pasqua, em venia a veure, i diu, senyor rector, jo passo una gran crisi de fe, cada any que vinga la Pasqua. Dic, i per què? I passo una gran crisi de fe perquè la primera lectura ens parla de la creació del món en uns pocs dies. I nosaltres sabem que són llargs períodes. Jo li explicava, però cada any tornava amb el mateix problema. Què li interessa en un llibre precientífic com és el Gènesi? Narrar la història geològica del cosmos, del Big Bang. Interessa narrar el que no podia narrar perquè no ho coneixien? O el fet que hi havia sota que Déu és realment el creador? Doncs això és el que interessa, i per això els primers cristians sabien que tot el que s'escrivia en aquest tema no era, ja ho diré després, no era una narració com passava també en el món pagà, en el món profà, no religiós, que el que es tractava, el que estaven fent era un llenguatge o un gènere, diguem així, un gènere literari, una manera de dir que volia dir una cosa que no era exactament la narració del fet a l'estil d'una crònica, sinó la veritat que hi havia sota. No sé si m'he explicat amb això. És molt important perquè és que si no ni nosaltres mateixos ens aclariria. Una tercera prova que demostra que no hi ha contradiccions que anul·lin el missatge. I és que el fet de la resurrecció fou tan sorprenent que bo i temps després els evangelistes i els cristians se'n recorden del tot. Era sorprenent perquè els primers sorpresos eren ells, que no podien pensar en un tema d'una resurrecció després de la mort, que és el que significa resurrecció. Mateu i Joan, dos dels evangelistes, descriuen els fets de la resurrecció segons les seves pròpies experiències. Ells van estar-hi. Ells van veure el sepulcre buit. Ells van veure el ressuscitat. Marc i Lluc no hi eren segons l'Evangeli, perquè Marc i Lluc recullen les notícies que ells tenien de la resurrecció. Però ningú no diu que millor ells mateixos van ser testimonis de la resurrecció. Però veiem que n'hi ha dos que són testimonis directes i dos que recullen notícies dels mateixos apòstols que varen veure el fet de l'aparició, que ara explicarem, a no ser que aquests dos que no estaven físicament presents o hi haguessin estat, perquè que no ens ho diguin no vol dir que no hi hagin estat. Nosaltres estem a la guerra tristament d'Ucraïna, sí o no? I veiem en els diaris les cròniques que fan de la guerra d'Ucraïna, no? I veiem per la televisió. I què ens adonem? Ens adonem que els periodistes, cada un narra els fets, però els ha de narrar tan objectivament que el que és important, per exemple, a la televisió, és que la gent vegi els fets, és a dir, la ciutat destruïda. No tant el que a sota hi ha,
de destrucció, de les causes, del per què, sinó el que es veu. Del que més sorprèn de cada un dels evangelistes és seleccionar totes les coses a la seva manera i que tothom hi estigui d'acord. És a dir, un periodista ha de fer una crònica. De vegades coincideixen del tot, de vegades no coincideixen del tot, però tothom està d'acord que allò és el que passa. I és més important el com es diu que la realitat del que passa, perquè el que fan un periodista és escriure el que ell veu, però que no vol dir que exactament sigui el que hi ha a sota de la realitat. I no és el mateix el que diuen els periodistes occidentals del que diuen la televisió russa sobre el que veuen i el que hi ha a sota. Per tant, amb això vull dir que el fet de la resurrecció és un fet que va impactar moltíssim i que es descriuen les experiències dels que ho varen sentir i experimentar. No tant el fet en si, i això explica el que hi hagin aquestes aparents contradiccions. No hi ha una quarta prova de que els relats són autèntics, és que no hi ha una contradicció entre els que relaten la resurrecció, sinó que hi ha no una contradicció, sinó una selecció. Una selecció. Per exemple, Sant Pau dona dues notícies, n'hi havia més, però els apòstols, els evangelistes seleccionen les notícies que corrien. N'hi havia més, però fan una selecció. I els que seleccionen poden ser que siguin transmeses d'una altra manera. De tal manera que tothom fa seleccions d'una cosa que tothom sabia de què anava. Per exemple, Sant Pau dona dues notícies de la resurrecció que no surten als evangelis. I ell parla de la resurrecció, però els evangelis no el van seleccionar. Perquè no es tracta de recollir-ho tot, sinó de fer una selecció. I quan un fa una selecció, parla d'una cosa i potser no parla de l'altra. Sant Jaume i el mateix Sant Pau diu que Sant Jaume, Jesús es va aparèixer a Sant Jaume i a un grup de més de 500 persones, moltes de les quals encara viuen, diu, i altres ja són mortes. Això no surt en els evangelis, no surt als actes, però en canvi Sant Pau ho recull. I diu que es va aparèixer Jesús a 500 que encara viuen. O sigui, que si Sant Pau escriu en els anys 55 o 56 o 50 o el 51, posem que sigui, nosaltres posem-ho per fer-ho rodó a l'any 50, aleshores tindríem que 15 anys després encara podien viure aquelles persones que varen experimentar la resurrecció de Jesús. I s'haurien guardat prou de deixar-ho per escrit i deixar que es prediquessin si fos una mentida o una fabulació, perquè aleshores aquests 500, no tots, perquè diu que uns ja van morir, d'aquests 500 en 15 anys encara podien viure i per tant podrien al·legar que això que està explicant els apòstols i els evangelistes era una fabulació. M'he explicat amb això. Seleccionen unes notícies, algunes, perquè n'hi ha moltes, i quan se seleccionen moltes, se seleccionen de moltes notícies, la selecció o bé no coincideix del tot amb altres,
o bé la mateixa notícia es dona de manera diversa. Bernabé i Maties no varen conèixer. Bernabé i Maties, ens diu, els Actes dels Apòstols, que els havien elegit per ser apòstols, però els hi demanaven una condició. Quina era? Judes havia traït el Senyor, sí o no? I diu, hem de buscar algú que ocupi el lloc del traïdor. I els apòstols diuen, doncs n'hem d'elegir un que formi part dels 12 apòstols, encara que aquest no hagués seguit Jesús en la seva vida mortal. Però, per poder ser apòstol, ha de reunir una condició. Quina és aquesta condició? Domini de les Escriptures. Haver estat testimonis de la resurrecció, si no, no podien ser apòstols. Per tant, vol dir que aquests que no formaven part dels apòstols sabien i havien estat testimonis que Jesús havia ressuscitat. Per tant, n'hi havia més dels que recullen els mateixos apòstols. I cinquena prova seria que aquesta manera de narrar les cinc fonts que tenim, la manera que tenen de narrar el fet de la resurrecció, que hi falta una circumstancial coincidència, aquestes manques de coincidències circumstancials, el fet no es discuteix, no va suscitar cap oposició, cap suspicàcia als primers cristians. Per què no va suscitar suspicàcia la narració de la resurrecció del Senyor? L'escrit, per què no es va suscitar veient que hi havia algunes faltes de concordància circumstancials? Perquè els primers cristians estaven acostumats a què? Al gènere literari, que era el gènere literari de l'escriptura dels jueus. I com que coneixien aquell gènere literari que dona més importància al que es vol dir que la narració mateixa, no hi donaven importància si el lloc d'aparició era, per dir una cosa, Emaús, o era Jerusalem, o era Galilea. El que importava era l'afirmació central que Jesucrist ha ressuscitat i que nosaltres en som testimonis, que ens digué que havíem de predicar i que serà jutge de vius i de morts. Els primers cristians coneixien perfectament el gènere literari i no tenien dificultat en admetre la manera d'aquest gènere. Nosaltres no. Per això nosaltres, més ben dit, nosaltres perquè tenim una mica més de formació, però potser altres persones no poden admetre la Sagrada Escriptura ni la revelació cristiana que passem perquè la mentalitat és una altra i comencen per qüestionar-se una cosa que ens vam qüestionar el dia passat, és a dir, fa 2 dies, els miracles, perquè el miracle narra de vegades la cosa, no tant el seu contingut, per dir un exemple. Els cristians de la segona generació, no aquells que varen estar en contacte amb Jesús i amb els apòstols, sinó que els cristians de la segona generació demanaven detalls. Ja us ho vaig explicar com corrien aquells quadernets, us en recordeu, no? Aquests cristians de la segona generació demanaven detalls als apòstols que encara vivien i demanaven detalls als testimonis de la resurrecció que encara vivien. I s'interessaven pel fet, és a dir, s'interessaven
per la veritat del que va passar, s'interessaven per les experiències personals que van tenir els apòstols i els testimonis sobre la resurrecció, no tant dels fets, i per això, com que els interessava el fons i no els fets, reinterpretaven en coses circumstancials els fets que s'esdevingueren. Per poder ser un bon historiador, s'ha de posar un en la mentalitat de l'època. No es pot entendre les coses si tu no et situes en la mentalitat, no només en la història, sinó en la història de les mentalitats. Sense la història de la mentalitat no pots entendre el que passava realment. Us podria posar molts exemples que ara nosaltres els jutgem i ens semblen horrorosos, però en canvi tenien tot el sentit. Per exemple, no vull posar-ne, però quan arriba Colom a Amèrica, Colom pren el territori, que penso que diu Sant Salvador, en nom de la reina Isabel de Castella i Ferran d'Aragó. I en nom seu pren aquelles terres. Si ara vingués un historiador del dret internacional diria això és un abús, això, bueno, ens ho sembla ara, però en aquell moment qui arribava a una terra pagana i desconeguda prenia possessió en nom dels reis. Però tu no pots ara acusar aquells que varen prendre possessió d'assassins, de conquistadors sense raó. La tenien segons la mentalitat del moment. Per això hem d'entendre sempre les coses. Sisena prova, vaig anar acabant perquè falta poc. La no concordància de les narracions són precisament el que ens serveix a nosaltres per demostrar, direu, la no concordància ens serveix per explicar que la resurrecció és un fet real. Si hagués estat inventada la resurrecció, si la resurrecció hagués estat el producte d'una fabulació o d'una al·lucinació, diguem així, general, tots, mira que hi ha narracions, tots s'haurien d'haver posat d'acord per narrar la falsa notícia de la resurrecció. Tots estarien d'acord, no hi haurien discrepàncies. Si hi ha discrepàncies és perquè el fet va passar i van ser molts els testimonis que varen poder experimentar la resurrecció. De manera que els primers cristians escrivien de memòria, diguem així, de memòria. No escrivien com un de la guerra d'Ucraïna que envia per WhatsApp o per el que sigui, envia la crònica del que està passant. Els cristians primers escrivien de memòria, però relataven els records que havien seleccionat, les experiències dels que havien passat aquell fet de la resurrecció. I tant era així, tant s'ho creien, que tots els apòstols i els contemporanis d'aquell moment van donar la vida perquè van creure que aquell relat de la resurrecció era un relat autèntic. Si no ho haguessin cregut com un relat autèntic tantíssima gent, no haurien tampoc donat la vida. Què podem dir, doncs? Que la resurrecció és un fet real, que les coses que recollien estan comprovades, que si Sant Pau va poder parlar, ell que no era testimoni de la resurrecció directament, i escrivia 23 anys després de la resurrecció del Senyor, és que aquests 23 anys després hi havia testimonis encara coincidents a expressar el mateix fet i que, per tant, tothom el podia comprovar. I acabem.
segona part, a veure si aniré més de... que n'hi ha una mica més. La resurrecció és un fet real. Com ho sabem? Doncs ho sabem fonamentalment per 3 punts. El primer és que la resurrecció és anunciada pels àngels. Aquesta revelació dels àngels per nosaltres resulta difícil entendre. Si no entenem què signifiquen els àngels, i ara no ho podem explicar, si ens quedem en la veritat de que els àngels són certs, o bé que és la manera de comunicar de Déu mateix, que Déu vol que es tingui una experiència del que va passar. Els àngels, o l'experiència que varen tenir, van haver d'anunciar i van haver de convèncer a les dones, als apòstols, de la resurrecció, perquè ells estaven convençuts que no s'havia produït, per la simple raó que eren incapaços de pensar en la resurrecció. De manera que és Déu mateix que ha de convèncer a els primitius cristians d'aquesta presència de Jesús, és a dir, de la seva resurrecció. La segona prova és el sepulcre buit. El sepulcre buit no és una prova apodíptica, perquè l'absència del cadàver podria tenir altres explicacions. Per exemple, que l'haguessin robat, com es va fer córrer. O, per exemple, que la mort de Jesús va ser una mort aparent, que després retorna a la vida. És una mica de tenir molta imaginació, però imaginem que pugui pensar això. O que els romans van custodiar el sepulcre. Els romans van custodiar el sepulcre i la llei romana castigava tremendament aquell que trenqués el sigil d'una tomba que havia estat, diguem així, precintada i, per tant, no es podia atribuir a que s'hagués robat el cos perquè la presència de la guàrdia, i a més d'una guàrdia corresponent a les lleis romanes, sabien que de cap de les maneres la qüestió del sepulcre podia deixar de ser un sepulcre obert i que haguessin robat el cos del Senyor. Quina prova tenim? Que els apòstols s'han de convèncer, el que hem dit, això dels àngels. Quina altra prova tenim? Que la sepultura estava buida. I quina altra prova tenim? Les aparicions. Les aparicions del ressuscitat són la prova definitiva, perquè els apòstols no esperaven la resurrecció i perquè els apòstols mateixos dubtaven i van haver de creure a través de les aparicions. Aquelles aparicions que les tenen i les veuen diverses persones. Tomàs es veu amb els altres apòstols. La pesca miraculosa, Jesús amb els altres apòstols. Aquelles 500 persones que varen ser testimonis de la resurrecció és una altra prova de que no s'està parlant d'al·lucinacions, que no es van posar d'acord 500 persones, ni els 12 apòstols, ni tants com van veure Jesús per narrar una fabulació. I què és la importància de les aparicions del Senyor? La corporeïtat del Senyor. L'important és que Jesús no és un cos reanimat com va ser Llàtzer, que va ressuscitar Jesús, sinó que és un altre tipus de cos, però que és cos. I per això, per insistir que el cos de Jesús és cos, s'han de veure les seves llagues i han de veure Jesús. Aquest veure Jesús són els que després diuen que nosaltres l'hem vist, nosaltres l'hem tocat
I com que l'hem vist i l'hem tocat, anunciem que Jesucrist ha ressuscitat. El cos de Jesús no està sotmès, un cop ressuscitat, a les dimensions del temps i de l'espai. El seu cos no ha experimentat la corrupció del sepulcre. Per tant, és el mateix cos de Jesús que va viure. Només que aquest cos que ha ressuscitat és el mateix cos, però d'una altra manera. La resposta cristiana parla de que la resurrecció és la presència del Senyor ressuscitat superant les categories del temps i de l'espai. Però no és un esperit, no és un ser animat, és un ser glorificat, és un ser que ha estat passat d'una manera radicalment nova. Però s'insisteix contínuament que és el mateix cos del Senyor que anava per Palestina i que menjava, que parlava i que es podia tocar. És el que vol dir la resurrecció dels morts. I per tant, la resurrecció dels morts no significarà una resurrecció a la vida eterna d'uns cossos espirituals, sinó d'uns cossos ressuscitats, d'uns cossos que conserven la corporeïtat fora de la corrupció, fora del temps, fora de l'espai. Podríem dir que és un cos espiritualitzat, que és un cos que, essent real, es pot captar també pels sentits, però d'una altra manera de captar-lo. Quines conseqüències, i vaig molt de pressa ara perquè veig que és molt tard, les altres conseqüències que té la resurrecció, que Jesucrist viu realment. Que Jesucrist visqui realment és l'objecte de la nostra fe, si no, no hi hauria fe. Amb el qual, si Jesucrist supera el temps i l'espai, supera la diferència que hi ha entre ell i nosaltres, ja sigui en l'espai i precisament amb el temps. Una altra conseqüència de la resurrecció del Senyor és que el cristianisme és veritat, perquè s'acompleixen tot el que Jesús havia dit i tot el que les profecies anunciaven sobre la resurrecció de Jesús. El cristianisme és verídic. Una altra cosa i és que la tercera conseqüència de la resurrecció és l'optimisme cristià. Perquè passi el que passi, la història personal nostra no acaba en el no sentit. Fins i tot la nostra mort, que és la manca del no sentit, és el no sentit més absolut, té sentit, perquè la resurrecció mata la mateixa mort i els mateixos actes nostres de la vida tots tenen sentit gràcies a la resurrecció del Senyor. I finalment, la quarta cosa és que la resurrecció és la penyora de la nostra pròpia resurrecció. Quan nosaltres celebrem la Pasqua, ens passem el dia dient que Jesucrist ha ressuscitat i fem festa perquè Jesucrist ha ressuscitat, però la festa és també perquè nosaltres ressuscitarem, no només Jesús. L'última gran lliçó de la resurrecció del Senyor és descobrir la vocació eterna de l'home. L'home és més que un simple animal que pensa. L'home és més que un animal que pensa, ja que l'home no morirà per sempre. L'home, a partir de la resurrecció de Jesús, descobreix que ell també és immortal. Doncs moltes gràcies, que és el que avui us volia transmetre. Que ho visquem en aquesta Pasqua. I ara prenem alguna coseta.